Inauguració del nou centre cívic de Vilajuïga, diumenge 30 de maig a la 1 del migdia. Les escoles figuerenques han pujat novament a l'escenari del Teatre Municipal al Jardí per participar en la Balada del Retorn, la nova proposta de Cantània, una activitat educativa adreçada als alumnes de primària. Una composició d'Albert Grau amb text de Rosa Regàs i direcció musical de Josep Prats i Elisenda Carrasco. En total hi participen més de 23.000 alumnes del país. A Figueres s'han fet dues representacions amb la participació d'alumnes de nou escoles. Aquestes són imatges de la funció de diumenge al matí amb nens i nenes de les Escolàpies, del Sant Pau, del Salvador Dalí i de l'Amistat.